arbre, l'herba verda intensa, descansant al sol. Tres vaques contemplen el temps que es fon, sense presses, sense rumb, no em senti. El vent suament les ve abraçant. Vaques relaxades del camp, un món tan pur, on el temps es calma i canta un murmur. El riu xiuxieja històries d'ahir. Els arbres dansen amb el matí, tot és vida, tot és amor, en aquest racó ple de calor. Caseres de guardiolans, lentament es mou el temps, amb cada instant passa, la vida aquí és un somriure, una dolça abraçada. En la pau del camp on el cor es desperta, el món és de veu, un lloc que desperta.